Ens aturem als estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona? Sí? Allí tenim el nostre company, Adrià Requesens. Adrià, bona tarda, bon dimecres. Bona tarda, dimecres. Ara sí. Escolta, què t'ha semblat la tonyina? Avui el producte estrella d'aquest programa de la tarda és la tonyina. Dilluns era el seu dia mundial, ens explicava la Núria, i per això l'ha escollit avui a l'hora de cuinar, amb tots els pros i contres també de la tonyina. Molt bé, la tonyina és molt sabrosa. I a totes les cases n'hi ha, almenys amb una llauna de conserva allí al rebost. M'aturo també els estudis a la nova ràdio de Reus, que allí tenim la nostra companya, l'Angie Aramayo. Angie, bona tarda, bon dimecres. Hola, Edu, bona tarda. La tonyina, a tu t'agrada la tonyina? Sí, molt. Però com la, Núria, com la Núria de volta i volta i de si és crua, és crua... Sí. I ara em diràs una miqueta internacional, però a mi m'agrada molt amb la salsa ponzu. Amb la salsa què? Ponzu. És una salsa japonesa que es fa amb taronja i amb una mica de llimona, vinagre de maçana i, bueno, està... Ens ho has de preparar un dia, això, Anja. Ostres, de veritat que... No sabia de les teves dots o dels teus coneixements davant dels fogons. Bueno, poca cosa, jo sé. Però ara, pagar perquè m'ho facin bé, això sí. El dia que no tinguem a la Núria Cortés, ja sabrem qui farà la secció de cuina. En tot cas, va, centrem-nos. Arriba aquest cap de setmana la segona Fira APAT a Tarragona. Adrià, precisament a casa teva, al Palau Firal i de Congressos. A casa meva, bueno, ja voldria jo el Palau Firal. No, a casa teva, clar. Sí, del 7 al 9 de maig a Tarragona doncs, acull aquesta segona Fira APAT a Tarragona, de la que avui doncs, volem conèixer tots els detalls. Amb els nostres convidats aquí passem a saludar. D'una banda, el Josep García és director d'aquesta Fira APAT a Tarragona. Molt bona tarda, benvingut. Bona tarda. I comptem també doncs, amb la Mireia Argente, que és en aquest cas doncs, la cap d'institucions de la Fira APAT. Molt bona tarda, benvinguda. Bona tarda, moltes gràcies. Són 6 edicions, si no m'equivoco, de Fira APAT a Barcelona. En aquest cas, a Tarragona és la segona edició. Per tant, l'any passat vau apostar per aterrar també a la nostra ciutat. Josep. Sí, vam... Bona tarda. Sí, fa 2015 vam fer la primera edició aquí a l'Arena, a Barcelona. I bueno, vam, després del 2019... la veritat és que ja era una fira consolidada a Barcelona de professionals de producte de proximitat d'aquí de Catalunya i una mica doncs, els productors ens deien, escolta'm, doncs, podríem estudiar la possibilitat de fer-ho a la zona de Tarragona, no? Perquè ja amb la quantitat de producte variat i la qualitat que hi havia, doncs, era una molt bona cosa per fer-ho. No? I bueno, ho vam estudiant per fer-ho el 2020, ho vam estar preparant el 2019 i va ser el 2020 va arribar la pandèmia. Aleshores teníem tot a punt, tot ja llegit, tot a puntet i bé, el mes de març va arribar la pandèmia i ho vam tenir clar. Aleshores doncs, sí que la vam poder ser avançat el 2021 amb restriccions, ho vam tenir que fer fora i amb les restriccions que hi havia, però bueno, finalment la vam poder fer amb unes condicions una mica especials. I aquest any toquem fusta, com el sigui, però que, per favor, que ja puguem celebrar amb tota normalitat la fira, el recinte firal i ja endavant. Uh-huh. Per fer-nos millor idea, Mireia, explica'ns una mica com és el funcionament de la fira, com està organitzat tot plegat, quina és la dinàmica? Doncs mira, nosaltres estem ja començant a muntar. Jo ja estic aquí, a la casa teva, al Palau Ferial. Estem muntant, eh? I bueno, ara estem al muntatge. El divendres ja comencen els expositors a fer tots els seus expositors, els seus estants, que quedin molt macos, per poder rebre el dissabte a la tarda, a les 4, inaugurem. I llavors ja el públic ja pot entrar. Tindrem l'alcalde a les 5 de la tarda, a la inauguració. Ens farà una passejada per dintre del recinte ferial i el diumenge i dilluns estarem aquí. Uh-huh. Per tant, són diversos estants, però també feu activitats i tallers, eh? Sí, tenim els cookings, masterclass, ja comencen el dissabte a la tarda, ja comencem a tindre masterclass,
tot el diumenge, que el diumenge tenim com l'estrella en el Pep de Dilianto, que ens farà un bon arròs. També tenim la cofreria de pescadors, que també ens farà alguna cosa. Tindrem sofregits, tindrem demostracions de cafès, com fer un cafè en diferents cafeteres, tindrem pastissets, tindrem una mica de tot. Eh? Serà molt variat i molt gustós. Josep, assenyalàveu doncs, que Tarragona és una bona oportunitat, un bon emplaçament per ubicar aquesta fira. Quins trets podríem destacar-ne de la gastronomia d'aquí, del nostre territori? Bueno, a veure, els principals productes i el reconeixement mundial, òbviament, són el vi i l'oli, no? Però és que nosaltres, quan vam començar a la zona i els productes que hi havia, i amb la Grey, justament, vam estar fent una mica de prospecció i estudi per terres de l'Ebre, per camps de Tarragona, clar, ens vam trobar que la varietat de producte era increïble, tant de vi i oli, com hem comentat, com de producte de la horta, com fruit sec, òbviament l'arròs, peix, llegum, embotit. Aleshores, doncs, bueno, hem trobat dolços, també. Aleshores, ens hem trobat amb una riquesa de producte espectacular, no? on ja dic, on tothom té projectes fantàstics per explicar, on tothom és un amant del seu producte i del seu projecte. Bueno, nosaltres estem per ajudar-los que vinguin a conèixer i que realment doncs, agafin una miqueta més posicionament al mercat i que aquests productes i aquestes marques doncs, surtin cap a les botigues i a les botigues i que així els seus consumidors els puguin adquirir. I Mireia, no sé si aquesta riquesa de productes també us ha fet canviar a l'hora de crear la fira aquí a Tarragona. No sé si a nivell logístic heu trobat diferències significatives entre la que hi ha a Barcelona i després exportar-la cap a Tarragona. Home, clar, sí que hi ha diferències. També, més que res per l'espai, perquè és molt diferent. Està la cúpula de les Arenes, que està aquí. I després els productes, més o menys, no són els mateixos, perquè són de diferents terres, però sí, l'oli, les avellanes, per exemple, de Reus, és exclusiu, que venen aquí, no venen a Barcelona. La cofreria de pescadors de Sant Carles de Ràpita, doncs, venen aquí. Allí no la podem trobar, de moment, no? Hi ha moltes coses que són més d'aquí de la terra que sols venen a Tarragona. En aquest sentit, ara comentàvem doncs, que destacàvem algunes de les particularitats de la gastronomia d'aquí de Tarragona, però els professionals que participen de la fira són d'altres indrets de Catalunya. En aquest sentit, què hem d'aprendre d'altres indrets? Què podem destacar en aquest sentit? Jo? Sí, Mireia. Ah, perdona, em sap que contestava. Bueno, nosaltres intentarem i ho estem fent i estem fent molta promoció perquè vingui gent de tot arreu de Catalunya, tant de Lleida com de Barcelona i com de Girona, perquè els professionals es desplacin i vegin els productes que hi ha aquí, en aquesta terra vostra. I amb la qual estem tenint una descàrrega d'entrades i molta gent ja està demanant la seva entrada per vindre aquest cap de setmana. I dic, no solament de Tarragona, sinó d'arreu de Catalunya. Molt bé. A què s'ha dirigit especialment i en específic la fira? Perdona. Quin públic va dirigir la fira especialment, Mireia? No et sento. No em sent? Fem una cosa. M'estan dient per l'orellera que tenim a l'altra banda del fil telefònic el Josep García, el director de la Fira APA de Tarragona, perquè teníem abans alguna incidència, no l'acabàvem d'escoltar del tot bé. Senyor García, em penso que ens està escoltant, en cas, mentre recuperem aquesta connexió que ens fallava ara amb la senyora Argente. L'Adrià feia referència al públic al qual va destinat una mostra d'aquest tipus. Sí, hola, em sentiu bé ara, oi? Ara perfectament. Vale, perfecte, disculpeu. A veure, el públic al que va adreçar la fita APAT, per començar la Barcelona i en la mateixa línia ara la Tarragona, inicialment i majoritàriament és públic professional. O sigui, nosaltres, la nostra pretensió és que sigui una fira professional multiproducte de producte català. Aleshores, doncs, el públic objectiu principal són les botigues,
són parades de mercat, són restaurants, són supermercats, són hotels, són vinoteques. Aleshores, doncs, busquem principalment que vingui aquest intermediari. No? El que passa és que també entenem que hi ha molt amant del producte de proximitat català i que realment doncs, és un bon prescriptor d'aquests productes i doncs, aquests particulars també poden assistir, també es poden descarregar l'entrada i també poden assistir a la fira. Però majoritàriament, i les activitats que majoritàriament estan preparades, i sobretot els dilluns, que muntem el Firapat Experience, el dilluns sí que està molt, molt centrat i molt focalitzat a professionals. De fet, abans ho deia, la nostra cuinera de capçalera, la Núria Cortés, la teníem aquí en directe al programa, deia que ja esperava, ja frisava per poder participar, per poder assistir a aquest Firapat. Quanta gent es calcula que pot arribar a passar per aquests dies a les instal·lacions del recinte firal del Palau de Congressos, senyor García? Bueno, a Barcelona la darrera edició vam tenir, crec que van ser 9.000 persones. Aquí a Tarragona, segona edició, i bueno, doncs no és una plaça amb la afluència i la quantitat de gent que té Barcelona. Esperem tenir al voltant de 4.000 persones. No sé, entre 3.500 i 4.500 persones, més o menys. Com podríem, quin seria potser el tret diferencial respecte a altres fires semblants que s'organitzen al llarg del territori? Bueno, com comentava, el tret principal és que és una fira multiproducte, que només poden exposar productes productors catalans i que està principalment dirigida al professional. Aquests són els... o sigui, per això nosaltres ens fem dir la fira professional de l'aliment català, perquè és una fira on només poden exposar productors catalans i va adreçat a professionals de la restauració i botiguers, i hostalers i demés. Aleshores, com a tres diferencials hi ha aquests. Què podran trobar de diferent també als professionals? Els professionals que venen doncs, poden trobar doncs, les novetats de producte perquè tothom que ve a presentar les novetats de producte. Els expositors venen amb ànim de fer una fira professional i presentar els seus productes a professionals. Vull dir, nosaltres hem passat una enquesta d'objectius a tots els productors i el seu principal objectiu és donar-se a conèixer entre professionals. I amb aquest objectiu hem muntat dues activitats que se celebren el dilluns dins del marc de Firapat Experience. Una que es fa a les 11 del matí, que és una trobada de dones per el producte d'alimentació català, i una altra que és a les 12, que és el fòrum per l'alimentació i la gastronomia a Tarragona i a Terres de l'Ebre. A la trobada de dones doncs, hi haurà una exposició per part de 3 o 4 dones dels seus projectes personals. Poden assistir dones i homes, per suposat, de tot Catalunya, que estiguin interessats. Elles fan una exposició dels seus projectes, posaran en valor els seus projectes i es veurà que el fet de ser una dona doncs, no és un impediment per realment dur a terme projectes d'alta qualitat i amb molt de futur. I després hi haurà un speed networking entre les dones perquè totes puguin presentar els projectes a totes. I després el fòrum de l'alimentació i la gastronomia catalana, el que pretén és ser un lloc de trobada en el qual assistiran doncs, també compradors, d'aquests que deia, no? Botiguers, restaurants, hotels, podran assistir a una sèrie de conferències. I després també hi haurà un speed networking on els expositors de la fira podran presentar aquests assistents a l'speed networking als seus projectes en una hora. O sigui, tindran 2 minuts cadascun per presentar cadascun dels assistents que hi haurà. Cadascun tindrà 2 minuts, és aquest format, no? On cadascun en 2 minuts explica el projecte, passa al costat i així successivament al davant de 20 o 30 professionals. Mireia, amb l'experiència de la passada edició, quines noves oportunitats van sorgir entre precisament no, doncs, els expositors i els visitants? No sé si hi ha algun cas, algun exemple que pugueu
aportat? El més destacable és que la gent està trobant producte nou de molt bona qualitat, llavors doncs, poden comprar-lo i tindre les seves botigues. Perquè la gent està acostumada a comprar moltes quantitats grans i tal, i aquí venen a buscar el petit productor que els ofereix un producte recent collit portat al seu establiment o al seu restaurant. I això ho estan agraint moltíssim. De fet, assenyaleu també a la web, no?, com la fira doncs, també ha de suposar doncs, a ajudar, no?, a les petites explotacions familiars, agràries, ramaderes. Sí, sí, és el que la gent està buscant, el producte. Sí, a veure, el tamany de l'expositor que nosaltres tenim és d'un tamà mig petit i mig, d'acord? Els molts petitets doncs, fan un altre tipus de mercat, fan més mercat de municipi i puntualment de setmanal i de més. I els que venen a nosaltres doncs, ja volen fer aquest pas una mica més avançat, no? Que és agafar doncs, aquells 20 o 30 establiments que els hi puguin servir el seu producte i a tenir una cadena de distribució ja una mica estable, estalviar-se també a intermediaris, o sigui, poder servir ells directament a les botigues i als restaurants. I ja dic, de la nostra fira han sortit productes com per exemple la Green Beer, que era una cervesa d'oli que va triomfar moltíssim justament l'any passat a Fira de Tarragona. I tenim després productors molt estables que venen amb nosaltres des de 2015 i que venen cada any, fan els seus contactes, renoven la seva cartera i així any cada any. I senyor García, ara que estava parlant d'aquestes petites explotacions, no sé si s'han vist afectades per la situació actual de guerra a Ucraïna o també per la pujada dels preus. Bueno, a veure, al final crec que a tots ens està afectant de manera directa o indirecta. Amb ells, alguns, doncs, òbviament, els hi ha pujat el preu de l'energia, el preu de l'electricitat, el preu d'alguns materials que necessiten, per un costat. Per un altre costat, quins avantatges estan tenint alguns productors? Doncs que, bueno, productes que abans s'importava i venien de fora, doncs ara les botigues de restaurants s'han donat compte que la cadena de subministre més segura és la cadena de productors de proximitat, amb la qual cosa, doncs, bueno, alguns punts de venda que abans no tenien aquests productors, doncs ara sí que els tenen, no? I amb això doncs, estan contents, el sector té ganes de créixer, té ganes de presentar el producte. És un sector acostumat a les adversitats i en els últims anys no n'hem tingut poques adversitats, vull dir, jo crec que cada any ja tenim alguna cosa, i estan acostumats i venen amb moltes ganes, o sigui que sí, els afecta, però venen amb molta il·lusió i moltes ganes i estan cada dia preguntant coses de la fira, de com es farà això, com es farà allò, i això és indicatiu de que la gent té ganes de venir a presentar els productes i a vendre i a fer contactes i a prosperar. De fet, la importància, no, del producte de proximitat, de quilòmetre zero, com és el cas del nostre programa. No sé si en aquest sentit som prou coneixedors de la procedència, no, dels aliments que consumim i si parem prou atenció a l'hora de comprar. Bueno, amb els darrers anys ja ha guanyat importància aquest aspecte. Òbviament, bueno, ja és àmpliament conegut que la pandèmia va incrementar les ganes de consumir producte de proximitat, no? I una mica l'interès per conèixer doncs, més varietat i més producte. De fet, és una tendència que ja venia. Nosaltres, el 2015, quan vam començar, les primeres coses que vam plantejar a les institucions, a la Generalitat, a l'Ajuntament de Barcelona, a la Diputació, era doncs, a veure l'evolució que volíem tenir des de 2015, que vam començar nosaltres, en endavant, no? I una mica l'evolució que volíem tenir era doncs, que, així com el 2015, la majoria del producte consumit a Catalunya
era de fora de Catalunya, al voltant del 65% era fora de Catalunya, no, al voltant del 70% era de fora de Catalunya. Quan van tornar a fer l'estudi aquest el 2018, ja estàvem amb un 60% de producte fora de Catalunya. O sigui, el producte de proximitat, el producte català, havia incrementat a la cistella als catalans amb un 10%. Això en qüestió de 3-4 anys. O sigui que en els darrers anys ja ha sigut una tendència important la pujada del consum de producte de proximitat, i això va accelerar encara més el fet de la pandèmia i les seves conseqüències, no? Aleshores, doncs, ja dic que són productes que estan en tendència, estan de moda, però no oblidem que els productors, els pagesos, els elaboradors, doncs tenen dificultats pel que fa als recursos econòmics, a la inversió, als marges de producció contra les grans corporacions, i bueno, és una lluita de fons, és una lluita, jo sempre que parlo amb ells els dic que és una carrera de fons on bueno, poquet a poquet s'ha d'anar creixent, no esperin fer-se d'or en 2 anys, perquè la vida no va així, i és a casa, a base de treball, esforç i constància, que al final les coses surten. Senyora Argente, haurem de marxar a publicitat, però jo, abans d'acomiadar-los, li volia preguntar molt ràpid per cap on va, tenint en compte tots aquests condicionants, tenint en compte aquest context en què ens trobem, cap on va un esdeveniment, una fira d'aquesta referència, cap on mira, cap on s'encamina en el futur? Bueno, nosaltres mirem que tots aquests productors puguin tindre més clients, puguin ampliar les seves produccions i així d'aquesta manera fer créixer el país i que ens coneguin a tot arreu. Que hi ha molta gent que té por del producte de proximitat perquè és car, però si tu compres directament no és tan car i és molt més adorable. És donar a conèixer tot el nostre producte. Està clar. I això ens correspon també a nosaltres, que cada tarda som en antena. Fer bandera de tot això que ens envolta. Sortir tot aquest sector també, el quilòmetre zero i la proximitat. Això de comprar les cireres de Xile, no. Les cireres d'aquí. No comprar el producte que ve d'allà, que ve molt més car. Comprem el nostre. És molt més sa i si el comprem directament és molt econòmic. Aquesta és la filosofia. Ens n'omplim la boca cada tarda. Agraïm moltíssim a Josep Garcia, el director de la Fira Àpat de Tarragona, i també a la Mireia Argente, que és cap d'institucions de la Fira Àpat. Gràcies a tots dos i gràcies també a l'Adrià Requesens i a l'Angie Aramayo.